Avui és el segon dia de la campanya electoral de les eleccions municipals 2007. És imperdonable que encara hi hagin obres que no s'acaben mai aquí a Reus. Nosaltres proposem 4 anys sense obres i que les obres doncs, no molestin tant els veïns. Primer les persones, després les obres. El general més important de Reus, que va ser cap de l'estat de totes les Espanyes. Va fotre fora a la reina Isabel II, perquè era una impresentable. El general Prim ha ressuscitat, ha tornat. El general Prim i Prats, que va néixer aquí on estan fent la capsa de Gaudí. No tenen ni idea els de l'Ajuntament de com promocionar la ciutat turística. No. La capsa de Gaudí s'hauria de fer on va néixer el Gaudí. I aquí va néixer el general Prim, la capsa Prim, o alguna cosa així, no sé. Encantats. Molt bé, bon dia al Goni. Molt bé, bon dia al Goni. Molt bé. Molt bé. Prim, Prim, si mor de ganes. Atenció. Aquí estem, el cartell de les d'això, els pirulos, perquè la gent enganxi. Tots els polítics ens estan dient els immigrants tenen drets i deures. Els treballadors tenen drets i deures. Nosaltres proposem els polítics també hem de tenir drets i deures i de no enganyar els ciutadans. Des de l'Antoni proposem instal·lar un polígraf al nord de l'Ajuntament. A dalt l'Ajuntament de Reus i el nostre municipi serà una revolució en ser el primer lloc de governació on hi haurà un polígraf. Així sabrem els ciutadans que votem, que votem també, saber si es diuen la veritat o es diuen la mentida. Ja estem farts de que aquí diuen que faran això, faran l'altre, no faran. Que som de Reus, som gent de Reus, amb la beguda Plim, la calma baix, el Pere Mata, i el Pere Mata, i el Pere Mata.